buenas noches, bienvenidos a Manto de Estrellas en MK Localidad Televisión, acompañándoles en esta noche de lunes. Una noche en la cual, en la segunda parte del programa, vamos a ver lo que fue la Gala del Deporte celebrada aquí en Ontinyent. Pero abrimos nuestro programa hablando de fiestas de moros y cristianos. Concretamente nos visita una representación de la escuadra Aladins. ¿El motivo por el cual les hemos invitado? Pues porque recientemente se estrenó un paso doble compuesto por un componente, por Marcos Gandía, dedicado a la escuadra, y vamos a hablar un poco con ellos. Nos acompaña Marcos Gandía, que es el compositor de este paso doble. Marcos, buenas noches. Hola. Y bienvenido. También Enrique Martí, hola. Buenas noches. Y Ángel Soriano, buenas noches. Hola, y vamos a comenzar con Ángel. Sí que me gustaría hacer historia, recordar, Ángel, cómo empieza, bueno, pues esta escuadra Aladins. Esta escuadra empieza pues hace más de 30 años. Un grupo de amigos nos juntamos allí, ya había en la comparsa gente que ya salía a fiestas y como consecuencia de eso pues vamos haciendo cosas y empezamos a juntarnos y a participar de la fiesta como jóvenes, y poco a poco pues cada vez más creciendo en la fiesta, adquiriendo responsabilidades y en este caso, pues, gente como Marcos o como Daniel, sí, pues ofreciéndonos piezas musicales que de alguna manera complementan todo el ambiente de fiestas que llevamos dentro, vamos. Muy bien. ¿Por qué el nombre de Aladins? ¿Cómo surge? La escuadra inicialmente tenía un nombre que era Alioli. Esa escuadra estaba formada por José Gil, Javi Reig, Daniel Ferrero y José Juan Revert. Ahí vamos uniéndonos gente y luego la fusión de toda esa gente pues crea una nueva escuadra, ¿no? Y le da el nombre de Aladins porque en ese momento surgió, va a surgir y... Sí. Muy bien. A ver, Enrique, hay compositores en la escuadra y si podríamos decir que no el papel de cronista, pero a la persona que a lo mejor le gusta recoger datos, és precisament a Enrique a quien le gusta recoger datos. En certa manera sí que hem anat arreplegant coses i m'encarrego una miqueta d'anar aguardant-les, anar aglutinant-les. I l'últim que vam fer ha sigut a partir del blog, que més o menys és broma, vam començar, i hem anat replegant imatges, hem anat replegant vídeos, hem anat replegant pensaments que hem anat tingut i hem anat opinant, i hem fet més o menys el que al final pareix ser que siga un llibre digital, que es lo que tenim, en vez de publicarlo. Muy bien. ¿Cuántas anécdotas en estos años? Me imagino que muchísimas, ¿no? Anècdotes moltíssimes, però passa que, clar, les anècdotes són molt de nostres, perquè cada un té les seves anècdotes i cada un són anècdotes per ells. Les meves vivències, potser per un altre seria qualsevol cosa, però per nosaltres pot ser una cosa especial, però moltíssimes hem tingut. Muy bien. I molt bones. A ver, luego a ver si nos cuentan alguna, pero Enrique, tenían ya una marcha dedicada a la escuadra, una marcha mora de Daniel Ferrero, y como hemos dicho hay otro componente que en este caso es Marcos Gandía. ¿Cómo surge esa idea, Marcos, de escribir un paso doble para los amigos de la escuadra? Bueno, més que una idea era una cosa que caia per al seu pes, no? Jo crec que possiblement siguem l'única esquadra en el món de moros i cristians que té dos compositors de música ja consagrats, no? Perquè tant Daniel Ferrero com jo tenim composicions que han fet ja 25 anys. Sí. Entonces això ja ve de temps prou passats, no? I no és la idea, és l'obligació, la devoció de fer alguna cosa pels amics, alguna que sentíem tant Daniel com jo, obligats però també donats a fer això, no? Era una cosa que es devíem als amics, perquè n'hi ha moltes circumstàncies per celebrar coses i, clar, com no teníem que tindre a dins una marxa mora d'un compositor i després un pasodoble d'un compositor, doncs clar que sí. I nosaltres hem fet això. Daniel va fer en el seu moment la marxa mora que va ser Premi Euterpe després, en 2010, any de la Capitania. Sí. No, en 2017 va ser l'any de la Capitania. I després va ser Premi Euterpe. En l'any 2010, a la millor composició com a música per a la festa. Va ser estrenada l'any de la Capitania.
en el concert del mig any. La veritat és que sí que es nota en les dues composicions que n'hi ha certa qualitat musical, no? Modèsticament ho dic, però sí que es nota que tenim experiència musical com per fer algo conseqüent, algo bo, algo que podem prestar a donar-se a interpretar aquesta música en qualsevol puesto on es celebra la música de moros i cristians. I això és un halago per nosaltres. Per exemple, el passoble Aladins al Pas ja me l'han demanat en Alcoi per a interpretar-se en la diana de l'arrencar, no? I això és un halago per mi, perquè algunes composicions meues ja s'han interpretat y esta que comienza a sentirse, pues que te la demanden de allí, pues es un halago, ¿no? Vamos a recordar un poco para la gente a lo mejor que, bueno, la figura de Daniel Ferrero yo creo que no hace falta ya hablarle, todo el mundo la conoce, pero por ejemplo, pues Marcos Gandía escribió la Marcha Mora Millennium dedicada al último capitán berberisco, corrígeme si me equivoco, pero creo que no. En su momento, no recuerdo el año, dirigió la Marcha Mora Chimo, el Día de las Bandas de Música, también compuso la música del pregón, también ya ha llovido desde entonces. Vamos a decir que para la gente que no lo conozca, pues que también es un músico con una larga trayectoria. Tenías en tu haber pues ya algún paso doble también, dedicado a alguna reina de fiestas. Y bueno, ¿por qué se estrena en Alberic, la Societat Unión Musical de Alberic, el pasado 21 de junio? ¿Por qué se elige este sitio? Bueno, jo crec que no s'elegeix el puesto, no? Jo crec que he tingut diversos puestos i diverses bandes on tinc contactes molt personals i molt arraigats per a poder estrenar qualsevol composició que haguera fet. De fet, ja m'ho van dir algunes bandes que quan fera este passoble que ja eren coneixedors de que estava fent alguna cosa, que volien estrenar-lo. Però diguem que la que sí que mereixia estrenar això per dues coses, no? Era la de la Suma Alberic, que és una gran banda, una de les millors que n'hi ha, que inclús està en la secció d'honor, en el certamen de bandes de València. En l'últim certamen va quedar en un merescut segon premi. És una cosa molt de destacar, per la gran qualitat que significa això. I també està dirigida per el nostre company Daniel Ferrero. Entonces, ell va ser el que ens va brindar que ell volia estrenar este passo doble, no? I nosaltres, per mi, ha sigut un halago poder estrenar en la Suma Alberic una plantilla de 140 músics, poder estrenar aquesta composició. Ha sigut una cosa magnífica y de halagar y de agrair, ¿no? Enrique, estuvieron allí, cuéntenos cómo fue. Pues la veritat que va ser un acte perquè va ser en el transcurs d'un festival de bandes que organitza l'Ajuntament d'Alberic i la banda, la SUAM d'Alberic, i durant el festival una de les peces que interpretava la banda va ser l'estrena de la marxa Aladins al Pas. La veritat és que per nosaltres va ser un aconteciment, va ser molt emotiu, i més quan vam veure que Daniel li va cedir la batuta a Marcos perquè poguera dirigir l'estrena del seu paso doble. Muy bien. Estas fiestas me imagino que se va a escuchar, ¿no? Sí, hem contactat en este cas en el primer tro de la comparsa Amador perquè si hi havia possibilitat de poder ser interpretat per la banda oficial de la comparsa, que és la banda de Ballà, i precisament ahir vam estar parlant en ells i no van ficar ningun obstacle perquè això es dugui a terme. Pensem que la comparsa té moltes composicions en el seu repertori, en la seva història, i per tant tenim que cuidar això perquè es sentisca la nostra música, perquè és la que està feta per a nosaltres. Pràcticament totes les esquadres tenen una marxa mora dedicada. En aquest cas, Paso Dobles no sé si n'hi ha... Daniel sí que en té uno, Daniel Juan. Però bueno, en aquest cas, l'estrena d'este Paso Doble ens feia il·lusió i la comparsa no ens ha ficat cap obstacle per això. Muy bien, por cierto, sí. L'estrena festera, perquè l'estrena oficial es va fer i ara toca l'estrena festera, perquè ahir, conforme diu Àngel, en la reunió que van tindre en el primer tro i en els representants de la banda de ballada,
pues sí que vam deixar constància de que ens agradaria que s'estrenara o que es tocara primer així en el poble d'Ontinyent, en la nostra comparsa, en la nostra esquadra, antes que s'estrenara, per exemple, en l'Alcoi, que me l'havien demanat i tot això no. Doncs és una cosa que caia pel seu pes i la gent ha acceptat enseguida, claro que sí. ¿Para cuándo un cargo dentro de la escuadra Aladins? Ja hi ha hagut càrrecs, han sigut, ja tenim dos però- primers trons, hem tingut 2 pregoners en les festes, ara està el secretari de la Societat de Festers, també és membre de l'esquadra, Daniel ha sigut assessor musical. Daniel ha sigut assessor musical. En aquest aspecte n'hem tingut molts càrrecs ja. Tenim un bagatge ahí també important. Més amunt, càrrecs més amunt... Ahí va yo. Es complex. Bueno, pues hemos conocido un poco más a la escuadra Aladins. Yo creo que lo mejor es que nos quedemos con fotografías que representan su vida festera y que escuchemos ese paso doble. Aladins. Y ya para terminar, sí que me gustaría, pues si desean añadir alguna cosa más, Ángel, antes de escuchar a Aladins al pas. Agrair, en este cas, a Marcos i a Daniel l'oferir-nos aquestes peces a l'esquadra perquè denota l'empatia que tinguem tots en fer festa i en fer coses en comú. Enrique? Simplement el mateix que diu d'Àngel, agrair-vos també a vosaltres per haver-nos convidat i desitjar i esperar que es senca el pas doble, que agrade, perquè la veritat, en el seu moment ja li estava dient a Marcos que era un pas doble, la veritat, fresquet, dianer, imperatiu, alcoianet, i esperem que agradi a la gent. I Marcos? Jo sols tinc que agrair haver tingut amics com ells, que d'això es tracta, no? La festa és festa entre amics i amics en la festa. I jo he tingut la gran sort de tindre amics com ells per poder fer-los un pas doble i disfrutar de les festes. Muy bien, gracias por acompañarnos.